Aquest projecte, que aquest any enguany es fa en col·laboració amb la Fundació Bancària La Caixa, és el programa d'intercanvi lingüístic o de foment lingüístic a través de camps de treball pels joves del Berguedà. En aquest any ampliem la quantia de la subvenció de la beca que donem per poder fer les tasques que faran als diferents camps de treball. A hores d'ara hem posat al mercat, no? Ho hem posat a disposició 20 places, de les quals ja estan ocupades 10 places ja estan presentades, encara queden uns dies, però a hores d'ara ja tenim la meitat. La quantia que es donarà són d'uns 800 euros, això és bàsicament pel tema dels desplaçaments. Penseu que les estades als camps de treball, a l'estranger o així, estan totes cobertes per les entitats que acullen, però les famílies amb menys recursos seran les que ens puntuaran més, per tant seran les primeres que optaran aquestes beques. La Caixa fa més de 100 anys, quan es va crear, es va crear amb una finalitat, que era retornar els diners a la societat per contribuir al benestar de les persones i garantir la igualtat d'oportunitats. El tema de col·laborar amb l'ensenyament és una de les finalitats que té, però no és la primordial, però sí que d'atendre a les famílies amb menys recursos sí que ho és, no? I aquí han encaixat les dues coses a la perfecció.